la conjuntura econòmica internacional ha finalitzat l'any 2017 de forma molt positiva, amb un augment del PIB del 3,8%, i que aquesta és una, és el resultat, aquesta millora, sens dubte, d'una política monetària expansiva, d'una certa recuperació dels preus de l'energia i les matèries primes, d'un increment de la inversió i d'una millora generalitzada del comerç internacional, que amb l'any 18 esperem que no sigui, en fi, que no tingui problemes degut a aquesta possible guerra comercial que ha obert als Estats Units. Esperem que no sigui això, que tingui, en fi, unes consideracions de curt termini. Amb aquest context mundial favorable, el PIB de l'economia catalana ha registrat un creixement per sobre del 3% per tercer any consecutiu. Aquest és un aspecte, jo crec, que positiu, que sens dubte es reflexarà en el que és a l'àmbit local, després ho analitzarà el doctor Martí Parellada, però dir que el 2017 es continuen creant empreses i ocupació i es continua reduint el nombre de persones aturades a la demarcació de Barcelona. Poder amb una mica menys d'intensitat que l'any anterior, però que aquesta és una qüestió en què una realitat de la bona predisposició que té en aquests moments el món empresarial a crear ocupació, i que esperem que que la taxa d'atur, veiem que els resultats, doncs avui surten uns resultats molt positius, també d'altres coses, perquè l'activitat dels serveis és molt important a casa nostra, i sens dubte ara venen mesos en què el turisme ajudarà i molt a situar la taxa d'atur en nivells més baixos. Dir que la taxa d'atur estimada s'ha reduït fins a l'11,1% al quart trimestre del 2017 i que és la taxa més baixa dels darrers 8 anys. Que aquestes dades positives que podem presentar de conjuntura, de creació de nombre d'empreses, de baixa de l'atur de la ciutat, és una lluita de molts anys d'un model d'èxit de col·laboració público-privada, no? On institucions, administracions, el teixit econòmic empresarial van de la mà, lluiten junts, dissenyen programes com els que després doncs, faré un breu apunt, on doncs, diem, escolta, anem a atacar, no? Aquells sectors on, ja ho veureu ara les dades, evidentment el turisme ens continua anant molt bé, però no podem deixar de banda la indústria, i per tant anem a dissenyar programes de col·laboració público-privada per potenciar aquest teixit industrial, no? Per tant, des de començament, doncs, refermar aquest model d'èxit de col·laboració público-privada i afegir-me a les paraules del president. Com deia ara fa un moment, els resultats d'aquest informe que tot seguit ens presentarà el doctor Martí Parellada, podem parlar que el 2017 estem consolidant ja i posant allò ferm aquest model de recuperació després d'uns anys doncs, crítics, no? I que ara ja podem parlar de model de consolidació i millora d'aquest model de resultats que ja teníem doncs, els anys anteriors i que consolidem i avancem de forma ferma, no? Per tant, podem parlar després ja de 5 anys de descens consecutius d'unes xifres positives del mercat de treball. És el 5è any consecutiu que hi ha una davallada, en aquest cas, de la població aturada. Aquest any estem parlant un 8,5% de disminució d'aquesta població aturada, i que la taxa d'atur en aquests moments se situa en l'11,4%, on ja podem fer un apunt del 2018, tot i que encara aquestes són dades del 2017, però el 2018 ja parlem d'un 10,7. Per tant, ja tenim aquesta, de forma sostinguda, caigudes de la taxa d'atur. Podem parlar de xifres en el turisme, continuem parlant de xifres molt bones. Estem parlant que a l'entorn de Barcelona estem ja als 4,8 milions de turistes, i si afegim la comarca del Barcelonès, estem parlant de gairebé 13 milions de turistes. 12,9 milions de turistes, estem parlant de 35 milions de pernoctacions. Per tant,
estem parlant de xifres molt positives. Però com us deia, destinació turística, posicionament internacional, estem consolidats, posem els nostres recursos per fer aquest turisme responsable i sostenible, certificació Biosphere, estem en els 17 objectius, en aquest cas de la ONU, per tant, alineació perfecta del món empresarial, de les institucions, però Catalunya, ho hem dit moltes vegades, serà industrial o no serà. I per tant, volem posar el focus, després ho farà el doctor Martí Parellada, amb la indústria. La Diputació està fent també programes molt potents en matèria de teixit industrial per ajudar aquesta recuperació. Per què? Perquè la indústria ens porta una contractació indefinida superior, ens porta una contractació més estable, ens porta una qualitat en els salaris superior. Per tant, tots aquests indicadors ens permeten dir que volem continuar treballant sobre la indústria. A més, en aquest informe ho podrem veure, veurem com hi ha un creixement de 2,7% en la creació de llocs de treball. Per tant, la indústria va bé, la indústria funciona, la indústria continua tirant endavant. Com us deia, la Diputació ha engegat aquest pla de modernització de polígons, licitant 30 milions d'euros. En aquests moments ja en tenim 15 milions de pla de modernització de polígons industrials adjudicats. Properament ja farem, bé, els municipis ja és públic, però farem un detall de com han anat aquests polígons industrials que s'han presentat en aquesta concurrència pública i quins han estat els triats, però volem dir que la Diputació està fent un esforç molt important per modernitzar els nostres polígons industrials. En el tercer monogràfic que teniu en aquest informe, després ja tindreu ocasió de veure-ho, ja veureu que hi ha un focus a les activitats que han generat major contractació indefinida, el que us deia abans. I aquí podem veure com la indústria manufacturera, juntament evidentment amb l'hostaleria i el comerç, però la indústria manufacturera ha generat, és una de les activitats que més ha contribuït en aquest creixement de la contractació indefinida. Estem parlant d'un total de 322.897 contractes indefinits i on la indústria hi ha jugat amb un 10,4%.